Balaguer ha recuperat aquest dissabte a la tarda el seguici festiu en motiu de les festes del Sant Crist d'enguany. El seguici ha fet un recorregut per diferents carrers i places del centre històric i ha comptat amb la presència dels bastoners del Casal Pere III, la Colla Gegantera i Grallera, l'Esbar Dansaire de Lleida, els Diables Bèsties Feresteguers i, com a colla convidada, el Ball de Valencians de Reus. El recorregut ha estat amenitzat per la Cobla dels Ministrers de Tarragona, els Grallers, els Carreter, els Grallers de Ponent, els Baladrers i els Taverners. Una altra de les novetats ha estat la recuperació per part de la Colla Gegantera de Balaguer de dos cavallets i el seu vestuari. Feia molt temps que no s'utilitzaven i enguany s'han restaurat i han format part de la festa major amb el seguici festiu. Magda Colillas, presidenta de la Colla Gegantera, s'ha mostrat contenta per la gran quantitat de públic assistent en aquest primer seguici. Estem molt contents, primer perquè clar, no sabíem si hi hauria molta gent o no hi hauria molta gent al ser la primera vegada, i hi ha hagut molta seguida també per totes les novetats que es anaven donant, o sigui, des de la restauració dels cavallets, que feia molt temps que no els veiem i s'han canviat totalment, a aquests balls que hi ha hagut nous, el ball de la galop, amb els de l'Esbar Dansaire de Lleida, el de Reus i en general també el ball de bastoners. Hi ha hagut molt bones vibracions, la gent molt contenta i nosaltres encara més. La celebració del seguici festiu ha acabat amb un gran espectacle de foc i petards a la mateixa plaça del Mercadal, a càrrec dels Diables de Balaguer i les colles convidades. El paencat de la ciutat, Jordi Ignasi Vidal, ha posat en valor l'estrena de peces musicals balaguerines recuperades en aquest seguici. Aquesta iniciativa de voler recuperar el seguici, en aquest cas també aprofitant el ball de Valencianes de Reus i també l'Esbar Sicuris de Lleida, ha permès fer aquí pel centre històric tota la mostra de cultura popular que hi ha a la ciutat, amb estrena de noves peces musicals, peces genuïnament balaguerines, algunes dels anys 20 del segle de fa 100 anys, i per tant jo crec que és molt positiu, la gent li ha agradat molt, hi ha hagut molta gent, siguent el primer any, el qual vol dir que molt probablement això també ha vingut per quedar-se. Vidal també ha dit que demà s'espera una gran traca final de festes, amb la cursa del Sant Crist, la final sardanista, els balls i el castell de focs, i ha fet una crida a la ciutadania a participar-hi.